Sembla que els que no fan guàrdia són els dermatòlegs. Ara vaig a saludar el doctor Grimal. Com estàs? Hola, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Escolta, teníem moltes ganes de tenir-te aquí, de poder obrir aquest consultori dermatològic, amb el que és ja una estrella de les xarxes socials, a banda dels pacients que tu deus tenir a consulta. No en feu, no, de guàrdies? Això segur. No, això no. No en feu, eh? Això... Molt bé. Aviam, està molt de moda l'skin care, que això li hauríem de trobar una expressió en català, que és bàsicament tenir cura de la cara, de la pell. No? Diuen rutines facials. Rutines facials. En diuen, eh? Sí. Tu com en dius? Jo veig que heu preparat totes aquestes putingues i trobo que tot això en diem putingues nosaltres. Putingues, no? Putingues. Sí, que el podem ensenyar el que tenim aquí, perquè això, tot i ser una barra i no ser un lavabo, però sí que jo crec que reprodueix fidelment no? Allò, el marbre de la pica de lavabo de moltes cases, amb molts pots, potets i putingues, segurament. Correcte. Tu creus que no en necessitem tantes? Home, el que estem veient és que ara molta gent que fan més coses que abans tenen més problemes de pell que abans que no les feien. Ah, sí? Llavors, sobretot els adolescents, que es deixen influir sobretot per aquestes persones que sense cap coneixement mèdic tenen molta veu perquè tenen molts seguidors, i si diuen disbarat els segueixen ferotgement i fan coses a la seva pell que no són necessàries. És molt fàcil d'entendre que una pell d'un adolescent ja té els seus propis greixos, i si tu t'apliques productes greixosos al damunt d'una pell greixosa, el que faràs és tenir doble greix. I el doble greix fa sortir grans, et tapa el poro, després se t'infecten i et surten aquells bonys, i entres en una meta dinàmica de cada vegada posar-me més coses a veure si ho soluciono, i aconsegueixes una mica l'efecte contrari. Clar, hi ha una mica d'intrusisme ara mateix, no? També a les xarxes, perquè, clar, qui en sap de la pell sou els dermatòlegs, sou els metges que ho heu estudiat, i no pas segurament des de l'àmbit de la cosmètica, des d'on parlen doncs, molts influencers, que a les xarxes fan aquestes rutines llargues, rutines que en el qual s'emmirallen molts joves, i no tan joves, no? Per exemple, sèrum, tònic, sabó, després la crema. La crema de nit i de dia. Realment hi ha diferència? En la majoria dels casos no. Diríem que la gent que fabriquen cremes amb una mica de seny, la de dia hi posen una mica de protecció solar. I jo ara aprofito per trencar aquesta llança, no? Les cremes hidratants no eviten el pas del temps. Els protectors solars sí. Per tant, si et poses una crema de dia que porta un protector solar... A veure una cosa. Centrem-nos. No, és que clar, ha quedat molt clar. La crema hidratant no evita el pas del temps, però la crema solar... Sí, clarament. Si baixem els pantalons a la iaia i li mirem les natges, no s'hi ha posat mai crema, però no ha posat mai les natges al sol, i encara que tingui 80 anys, no té ni taques ni arrugues al cul, i té la cara tacada i arrugada, encara que s'hagi posat moltes cremes. Què vol dir? El que realment ens envelleix són les hores d'exposició solar, no els anys, no? Parlem d'envelliment solar i no d'envelliment cronològic. Una persona té la mateixa edat en les natges que la cara. No, queda claríssim. Pel que fa, per exemple, a taques i tot això... És evident. És evident. Si em vull protegir de l'envelliment solar, el que haig de fer és protegir-me del sol. Perquè a la gent no els agrada. Llavors volem prendre el sol i posar-nos moltes putingues, però esclar, això no funciona. Perquè ens volem posar a morenos. Aquests productes per la pell, aquestes rutines, generen dependència, creus? No ho sé. Jo diria que la gent que els agrada entren en una dinàmica que els sembla que si no ho han fet no surten de casa, i també hi ha gent que, igual que a un li agrada pentinar-se més o emperifollar-se amb uns vestits concrets, doncs hi ha gent que també ho fan amb la seva pell. I l'error, jo crec, és que creuen que com més diners inverteixes en la teva pell, més s'estàs. I això és un error garrafal, eh? Vull dir que és pur màrqueting. Ara van sortir unes cremes amb partícules de caviar. El caviar té propietats per la pell, no, però les pots fer pagar molt més cares a una altra crema que porta fils d'or, no? Per què? Perquè el preu, llavors, puguis pujar-lo, no? Però el fil d'or o el caviar per la pell pot ser útil. És a dir, científicament no té cap sentit, però se'n venen, eh? Hi ha gent que agafen i se'n van a Andorra, perquè és una mica més barat, i la compren a Andorra, no?, la crema, i llavors, que sigui de caviar o de fils d'or, sembla que els hi ha de donar més il·lusió, no? És aquelles on sé, m'estic cuidant. Sí, em gasto diners amb mi, per tant, això ha d'anar bé. Però no és així. No és així. Aleshores, què hauríem de fer, doctor? O sigui, jo ara... No, ara, per exemple, jo porto molt maquillatge. Normalment la gent no porta... Bueno, no ho sé, diria tant maquillatge, perquè aquí els focus, la tele, tota aquesta història, d'acord. Què hauria de fer? Depèn del que vulguis. Jo això sempre ho comparo amb la dieta. Què haig de fer jo? Què haig de menjar? Depèn del que vulguis. Si tu et guanyes la vida ensenyant la teva figura, doncs t'has de cuidar molt. Menja molt poc. Si tu la teva vida és la teva cara, doncs com menys t'exposis al sol,
més goig faràs. Si la teva vida és més gaudir amb els amics, fer una cerveseta i sortir a fer una pizza i de tant en tant estar allà a la platja, doncs tindràs més panxolina i et sortiran algunes taques. Però un ha de rumiar una mica el que vols. Si el que vols és envellir amb la millor pell possible, t'has de protegir molt del sol. Però jo ara, quan arribi a casa, m'he de treure tot això, amb un sabó que em deixarà la pell seca, segurament. Sí. No? Aleshores, clar, potser és un cas una mica extrem perquè porto tot aquest maquillatge, però moltes dones es maquillen. Sí, sí. Si t'has de treure el maquillatge, podries fer-ho amb una llet que no és tan agressiu com un sabó i t'estalviaries després la crema. Però tampoc no és un gran disbarat, eh? Si tu t'has desensabonat la pell, doncs te l'has de tornar a hidratar d'alguna manera. Ja. Molt bé, m'agradarà saber. Anem cap a la taula, vinga, doctor? Vinga. A veure què en pensa la Samantha, l'Eloi i la Mariola. Mariola no, perquè... És que jo no l'escoltava bé i estava ja bocabadada. Que poca cosa, que poca cosa. Poca cosa. Una crema solar t'hauries de posar. Res més. És que he trobat no fantàstic. No em que no posi. Veus? Igual, no, és que no, perquè... ho fem al revés. Fa mandra, perquè és molesta, és pringosa. I a més, te l'has d'anar posant al llarg del dia. No val només... Me la posen estic. Però llavors, per favor, tenim... Aviam, Mariola. Clar, això tira per terra una indústria importantíssima, poderosíssima, i un també un ecosistema, eh? No només la indústria, sinó un pensament nostre. Perquè jo no sé si és que la crema té un efecte placebo, que jo em posi una crema i digo, estupenda. Una mica el concepte és, si t'agrada la sensació que obtens en el moment d'aplicar-te un producte, evidentment que ho pots fer, però no esperis que això tingui unes propietats màgiques. És a dir, evitarà que jo envelleixi. No, però sí que, diguem, la pell... És una sensació agradable per la majoria de persones. Sí que fa una sensació agradable, com anar a un bon restaurant amb una bona companyia. És agradable, sí. No hem de fer-ho perquè no alimenta amb les vitamines. Sí que pots fer-ho, però no busquis les propietats d'aquella dieta. Però quan hi ha una cosa ara, la conclusió és... Però anem a veure més. M'estàs dient que dels 8 pots que jo tinc... 8. És que estava comptant ara. 8. Senyem-los. No, jo tinc 8. En el neceser de viatge, en potets xicotets i en casa. 8. Tinc 8. M'estàs dient que dels 8, amb la despesa econòmica que suposa també, només amb el que no tinc, que és el protector, ja faria? Ja faria. M'estàs dient això? A veure, perdona que no sé com et dius. Mariola. Mariola. Depèn del que vulguis, què busques? Has de rumiar-m'ho, què busques? Si tu vols gaudir de la vida i passar-t'ho bé i poder disfrutar d'un cap de setmana al sol amb els amics, doncs possiblement, si prescindeixes del teu protector solar, envelliràs una mica més de pressa. Si vols creure que corregiràs l'exposició solar amb una crema que et posis de nit, és un error garrafal. Ja, per això les japoneses, per exemple, que els interessa molt la puresa de la pell, una mica al revés que aquí, no? Que diuen, quina mala cara que fa si estàs blanquet. Ells es cuiden com? Amb parasols, amb guants, van tot el dia amb pantalles. Qui? Els japonesos i els orientals. I llavors arriben als 80 anys amb la pell de la cara perfecte, perquè no els hi ha tocat ni un raig de sol, no perquè s'hagin posat moltes cremes. Ah, però ara amb això ja fem tard, doctor, perquè vull dir, som d'una generació que com acabàvem les vacances d'estiu, que semblàvem... Clar que sí, però que cadascú que es pensi el que vol, no? Nosaltres no diem el que la gent ha de fer. Vostè què vol fer? Que ho diu la vida, jo també. És saber per això que per tenir la pell ben hidratada depèn més de l'alimentació que tinguem, de la vida que tinguem, de protegir-nos del sol i ja està. I quan veus 8, ja veus quan hi ha 8 pots de crema diferent, que si pels ulls, que si per darrere les orelles, que si els braços, dic per dir, els llocs... Sèrum, contorno d'euro. Ja veus que no anem bé, això. És que fins i tot el concepte d'hidratació és una mica una estafa, perquè la pell no agafa aigua de l'exterior. Jo si em poso a la piscina o em dutxo, no m'estic hidratant. Una mica al revés. El concepte d'hidratació és una enganyifa, perquè la paraula real seria engreixar la pell, no hidratar-la, perquè les cremes hidratants no porten aigua, porten greix. Per tant, si jo m'aplico greixos a la pell, d'alguna manera la protegeixo amb una capa de greix, que això està bé, però no porto aigua. Per tant, la hidratació és una estafa amb el sentit estricte. La hidratació va per dins. La hidratació només és el que... Si tu et poses a la piscina, no t'hidrates, si no seria molt fàcil. Quan sortim de la dutxa, que tenim la pell seca, val la pena posar-nos crema o no? Depèn del que hagis fet a la dutxa. T'has ensabonat de dalt a baix? No, però a vegades només amb l'aigua. Veurem aquí un altre meló. Jo no em poso sabó a la cara, però sí que quan surto de la dutxa me la noto seca, per la pròpia aigua, perquè és molt dura.
I fins i tot la pell dels braços, les cames. Ho fas tot mal com jo. No, jo li pregunto que ell és qui sap. Però la pregunta és... Jo tinc la pell que faig així i ara, no? Però ella ha tornat amb una pregunta que jo voldria dir-li per què ha tornat. Diu, depèn del que hagis fet sota la dutxa. Correcte. Si t'has ensabonat tot el cos o no. Això què vol dir? Què ens estàs volent dir? Que el sabó també la gent l'utilitza pensant que el sabó neteja. Però el sabó el que fa és desengreixar. Allò, si jo vull treure brutícia greixosa, haig de fer servir sabó. Si no, no cal. Si tu fossis un mecànic o estiguessis fent una feina que estàs tot el dia, o jo què sé, fas croquetes i t'esquitxes, doncs necessitaràs ensabonar-te els braços. Però si estàs en una oficina o en un plató o no sé el que fas, doncs lògicament ensabonar-te cames i braços no és necessari. Però això que jo dic no m'ho invento, que quan surts de la pròpia aigua, surts i la pell està resseca. És una sensació. No m'ho invento. Però jo vull saber què li has dit a Agnès. No, però jo sí que vull saber. Que tenim trucades, eh? Però jo voldria saber què li has dit a Agnès, perquè no t'he sentit quan ella t'ha dit, ara jo arribo a casa, me tinc que desmaquillar, me desmaquille, i ja està, i no t'has de posar res? Si ella s'ensabona per desmaquillar-se, està traient no només el maquillatge, sinó també una mica de la capa de greix de protecció natural de la seva pell. Ella l'ha de restituir. En què? En aquest cas sí. És una mica el joc de la indústria, una mica també passa amb els bebès, això, no? Si jo ensabono el meu bebè, té la pell seca, pobra criatura, però per què l'he ensabonat? Llavors comprem cremes hidratants pels bebès, però en realitat, si el deixes tranquil i només li rentes el cul, t'estalvies totes aquestes cremes. Ell m'ha dit que en lloc de fer un sabó i de fer servir un sabó d'aquests tant d'això, amb una llet hidratant no agraeixo tant la pell. Aviam, tenim consultes. La Montse, de Barcelona, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs, Montse? Digues, què li vols preguntar al doctor? Molt bé, explico una mica el meu cas. Sí. Jo tinc 23 anys i bé, des dels 12 anys que he tingut acné, he provat múltiples productes, alguns de caríssims, i he fet el tractament del Dercutan 2 vegades, però tot i així m'han acabat sortint i no hi ha manera. Llavors, la principal pregunta que tinc és, arribarà algun dia que deixaré de tenir granets? Caram, és una pregunta difícil. És veritat que els grans més comuns, en diem l'acne comuna, és amb els adolescents, però de vegades hi ha persones adultes que també en pateixen. Quasi sempre és aquest concepte que hem comentat fins ara, és el desequilibri de greixos. Quan hi ha massa greix a la pell, apareixen grans. En els adolescents, el greix a la pell només apareix per la producció hormonal dels seus greixos. En els adults, quasi sempre és per errors en els productes que ens apliquem. Si jo tinc massa greix a la pell, només ve o del greix que produeixo o del greix que em poso. No hi ha més. Per tant, si tinc grans i tinc més de 25 anys, quasi segur que m'estic aplicant algun greix que no m'hauria d'aplicar. I ingerir greixos també ens fa... No, això no canvia. Això se'ns fa el cul gros, però la quantitat de greix a la cara no canvia. Ah, jo quan vaig pensar que era xocolata. Saps allò, a vegades? Es deia. Ja ho pensa, també. Es deia. Tampoc no és cert. Això ens ho deien perquè deixéssim de menjar xocolata. Jo també ho penso. Gràcies, Montse. Aviam, la Maria, de Reus. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Maria. Què tal? Molt bé. Aviam, digues. Mira, jo vaig tindre un problema l'any passat, no va començar, no ho havia tingut mai, de picors a tot el cos. Bueno, a tot el cos generalment no, però bàsicament a el que és la panxa i l'esquena. Pensa que quan m'esgarrapava em feia as de sang. I vaig anar a la dermatòloga, no va donar uns medicaments que per cert eren molt cars, unes cremes i res de res. I llavors al final amb un herbolari vaig trobar una cosa que es deia Xovadé, m'ho vaig posar, em va anar bastant bé, va parar, després em sap que me torna un episodi d'aquests, potser no tan fort, però vaja, picors que no sé de què venen. Tinc la pell molt seca, molt sensible, tinc 71 anys, ja està. Bueno, moltes gràcies per la consulta, però no sé si la podrem ajudar massa així des de la distància. Em costa d'atrevir-me a dir-li què pot ser. És cert que a partir d'una certa edat els greixos corporals es deixen de fabricar i ens n'hem d'aplicar una mica, i moltes persones, així que es fan grans, tenen més picor, sobretot més a les cames i als braços que no pas a la panxa i a l'esquena, com deia vostè, però acostumen a tenir més picor per pell seca que per falta d'aliments. Per tant, sí que aplicar greixos pot ajudar. Lo de l'herbolari, no sabem si va ser una mica casualitat o no, m'atreviria a dir-ho, però pot ser que no sigui realment relacionat amb el que li va passar. Molt bé, moltes gràcies, Maria. Que vagi molt i molt bé. Gràcies per trucar-nos. Tenim també alguns missatges que ha recollit el Marc des de la redacció Endavant.
Sí, i destacar d'entrada que la gran majoria, pràcticament totes, venen per part de dones, que ja crec que és una dada bastant significativa. Consultes com la de la Marta. Pregunta, què opines sobre el retinol? És eficaç contra els signes de l'envelliment? Això s'ha posat molt de moda i realment abans, si us en recordeu, parlàvem dels alfa-hidroxiàcids, va sortir l'àcid glicòlic, l'àcid làctic, que és el que s'utilitzaven per l'envelliment. Es va posar molt de moda, no? Ara han desaparegut i hem arribat en aquesta altra moda. El concepte és posar-se un àcid. Si em poso un àcid a la pell una mica s'irrita i a l'irritar-se s'infla una mica i sembla que estigui una mica més bé. És el que feien les iaies pessigant-se en les galtes, que també se les veien una mica més bé. Però això no té cap propietat en el futur de la pell. Té un efecte immediat. I aquestes cremes... És que jo també el gas té el retinol. El glicòlic, les cremes amb hialurònic, tota aquesta col·lecció. Totes, també ho tinc. Totes, oi? Però no sou escèptiques amb aquestes cremes? Jo què sé, però jo ho tinc. Jo no em crec res. Exacte, jo crec que la majoria de persones suposen, tot i saber, que no funciona. Totalment. Però diu, mira, mal no em farà, és com la gent que es prenen vitamines pels cabells. Ja ho saben, que allò no funciona. Però mal no em farà i me les compro. I és veritat que mal no em farà o sí que pot fer mal? Bueno, als adolescents, que és el que està passant amb aquests skincare del dimoni, a més els hi fa mal, perquè si tu et poses una mica més de greix o et compres una mica d'àcid hialurònic, et gastes diners, però no et fa mal. Però amb un adolescent sí, perquè té una pell... A mi ja no me farà mal. No, en aquest sentit... A la butxaca sí. O sigui, passaríem amb crema solar i una mica de crema hidratant normal. I jo et diria, fins i tot, que si et cobreixes amb roba, és molt més saludable que amb protector solar. Per tant, fins i tot, si et poso un bon barret i no em trec la samarreta, estic més protegit que no pas si em gasto diners aplicant-me un producte, que de fet és el que feia abans. Si tu eres un pagès i estaves a l'aire lliure, a l'estiu, pantalons llargs, màniga llarga i un barret ample, no? I aquesta és la manera de protegir-se sense productes químics. Doctor, no saps la quantitat de consultes que tenim. Hauràs de tornar. No, hauràs de tornar un altre dia. Pobre de mi. Aviam, no llanceu res per si de cas. No, tranquil·la, Mariola. Tu, no sé. No llencis res, no llencis res. Que no ho llencis. Que si dóna gust, també es pot fer servir perquè dóna gust. Clar, també va bé per això. Moltíssimes gràcies, doctor. Ha estat un plaer. Hauràs de tornar, eh? Ara ho acabem de lligar.